Les ventades del desembre del 2014 van causar importants desperfectes i la caiguda de centenars d'arbres a la zona urbana de Terrassa. Per restituir les zones malmeses, l'Ajuntament replantarà més de 500 arbres als espais verds de la ciutat que havien quedat afectats. Es repartiran per 35 barris. Terrassa continua sent la quarta ciutat de Catalunya per 513 habitants. Les últimes dades de l'INE diuen que l'any passat tenia menys habitants que Badalona, tercera ciutat més gran del país. El creixement demogràfic que ha experimentat Terrassa fins a situar-se quarta ciutat de Catalunya ha estat espectacular en els últims 20 anys, període en què ha sumat 50.000 habitants. El Club Natació Terrassa aspira a aixecar la Copa del Rei de Waterpolo. L'equip agarenc debuta en quarts de final aquest divendres contra el Club Natació Barcelona. En cas de passar ronda, el seu adversari seria l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Sabadell, organitzador, és també un clar aspirant al títol. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'Ajuntament de Terrassa replantarà mig miler d'arbres per restituir els efectes de les ventades de finals de 2014. En concret, es repartiran per 35 barris de la ciutat. Aquests treballs també seran aprofitats per a la racionalització i reordenació d'alguns espais verds. L'episodi de ventades del desembre del 2014 va causar importants desperfectes i la caiguda de centenars d'arbres a la zona urbana de Terrassa. Per restituir les zones malmeses, l'Ajuntament replantarà més de 500 arbres als espais verds de la ciutat que havien quedat afectats. Es repartiran per 35 barris de Terrassa, amb parterres, parcs i jardins i algun escocell. L'objectiu final és restituir la situació prèvia a les ventades. Aquests treballs també seran aprofitats per la racionalització i reordenació d'alguns espais verds. Així, on la densitat no era tan elevada, no se substituiran tots els arbres caiguts. Tampoc es restituiran aquelles espècies que provocaven desperfectes perquè no eren prou resistents o perquè causaven molèsties. Tot aquest projecte inclou la preparació de tots els terrenys per a la plantació i la modificació dels sistemes de reg, si és necessari. El cost és de gairebé 200.000 euros. Paral·lelament, aprofitant la campanya d'esporga hivernal, els tècnics municipals estan fent tasques d'inspecció de l'arbrat per identificar exemplars que puguin tenir malalties i retirar-los si s'escau. Terrassa és, de fet, continua sent la quarta ciutat més gran de Catalunya pel que fa a nombre d'habitants. Per segon any consecutiu, i segons dades de l'INE, de l'Institut Nacional d'Estadística, es queda molt a prop de Badalona, que és la tercera ciutat més gran. Després d'uns anys de creixement notable, des de la crisi s'ha entrat en un període d'estancament. El 2015, la diferència entre la tercera ciutat de Catalunya en població, Badalona, i la quarta, Terrassa, era mínima, 440 habitants. Semblava qüestió de temps que una passés a l'altra en aquest rànquing, i més tenint en compte la tendència dels últims anys en què Terrassa creixia i Badalona vivia un estancament demogràfic. Les dades actualitzades de l'Institut Nacional d'Estadística deixen aquest frec a frec, si fa no fa, com estava, i fins i tot amb un lleuger increment de l'avantatge per Badalona. Entre 2015 i 2016, les dues poblacions han perdut un nombre gairebé imperceptible d'habitants en unes ciutats de més de 200.000 persones, Terrassa, 93, i Badalona, 20. Això significa que la diferència de 440 habitants ara és de 513. El creixement demogràfic que ha experimentat Terrassa fins a situar-se com a quarta ciutat de Catalunya ha estat espectacular en els últims 20 anys. El 1998 tenia 165.654 habitants i estava a més de 40.000 habitants de Badalona. Això sí, tot i tenir una població semblant, Terrassa compta amb una superfície de 70 km quadrats, tres vegades més gran que Badalona. Un tram del carrer del Doctor Salvà entre Faraday i Galvani s'ha tallat per obres aquest dimecres al matí. L'afectació ha començat a un quart de 10 i la via s'ha obert al trànsit a partir de les 2 de la tarda. En aquesta franja s'ha permès l'accés als aparcaments i s'ha ofert com a itinerari alternatiu de pas als carrers Faraday, Doctor Ullés i Alexandre Vell. Els treballs de reparació del clavegram han obligat a modificar la circulació en aquesta via del barri de Canaurell. Les obres tornaran a provocar talls en les mateixes condicions aquest divendres, dia 27.
L'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès ha acollit aquest dimecres les jornades Refabrica't.2017. La cita ha servit per debatre estratègies i tecnologies per al futur dels espais urbans de la indústria a Catalunya. Les jornades Refabrica't han reunit aquest dimecres a Sant Cugat una vuitantena d'agents del món universitari, l'administració i la indústria per posar sobre la taula els reptes dels polígons industrials del país. La cita ha servit per plantejar la problemàtica actual i les possibles solucions tècniques dels polígons en totes les vessants i disciplines. Jo crec que en tema d'espai públic, Catalunya i també, evidentment, la península ibèrica és un bon referent d'espai públic. Per què no poguessin ser un bon referent d'aquest tipus d'indústria mitjana? No serem mai líders de la indústria més sofisticada ni la indústria pesada, però tenim uns teixits industrials que tenen futur. Jo crec que aquí, és a dir, que tampoc no ens traiem de sobre la capacitat d'innovar. Potser sí que podem tenir un model propi. A través de les xerrades i els debats monogràfics que ha acollit l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura del Vallès, els agents implicats han compartit una diagnosi i han començat a posar les bases per consensuar les prioritats d'intervenció a curt i mitjà termini. La jornada ha debatut, entre d'altres coses, la necessitat de convertir els polígons en espais d'activitat econòmica autònoms en concordança amb el teixit urbà més pròxim. El Consell Comarcal amplia amb 4 persones l'equip d'atenció a la infància i adolescència. L'objectiu és reduir a la meitat el temps entre que un cas arriba al servei fins que es redacta la proposta d'actuació. Ara, aquest procés pot arribar a durar fins a 5 mesos. El Consell Comarcal va atendre l'any passat 800 nens i joves en situació vulnerable i una quarta part d'aquests van ser nous casos del 2016. Ho va fer a través de l'equip d'atenció de la infància i l'adolescència del Vallès Occidental. El 80% provenen dels serveis socials bàsics de la comarca, excepte Sabadell i Terrassa, que disposen d'equip propi. L'any passat es van tancar 160 casos, bàsicament per majoria d'edat, retorn de la tutela, canvi de domicili o perquè no s'han adoptat mesures de protecció. Poden passar 5 mesos des que un cas arriba al servei del Consell Comarcal fins que es redacta la proposta d'actuació. Un temps excessiu quan parlem d'un col·lectiu amb una rapidíssima evolució. Ara el Consell Comarcal vol descongestionar el servei i reduir aquest temps a la meitat i per això amplia l'equip d'atenció a la infància i l'adolescència en 4 persones, 2 treballadores socials i 2 psicòlogues. Dels 4, 3 reforçaran el grup d'estudi de casos i un el grup de seguiment que es reestructurarà geogràficament. La incorporació d'aquests professionals és possible gràcies al nou contracte programa amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, que preveu per aquest any una dotació que frega el 1 milió d'euros. Des que l'EAIA rep el cas fins que pot fer una proposta d'actuació que passi en 4 o 5 mesos quan estem parlant d'infants i adolescents en situació de risc és extremadament exagerat i, per tant, amb aquesta nova incorporació, amb aquestes 3 persones més en el cas d'estudi, el que pretenem, l'objectiu, és que el temps d'espera entre que el cas arriba a l'EAIA i podem fer una proposta d'actuació sigui com a molt de 2 mesos. És molt agosarat, però entenem que estem parlant d'una situació prou complexa com per haver d'apretar i com per haver de fer l'esforç de que no passi un temps tan llarg com el que passava fins ara. El Consell Comarcal va posar en marxa l'equip d'atenció a la infància i l'adolescència l'any 1994 amb 3 professionals. Dóna servei a tots els municipis de la comarca, excepte les 2 capitals, Sabadell i Terrassa. Amb aquesta ampliació, el servei estarà format per 23 persones. Feia 7 anys que funcionava amb la mateixa estructura. El Banc de Sang ha encetat una nova campanya. Ho fa després de l'èxit de la 4a Marató de Donants de Sang 2.0, que va finalitzar divendres amb 11.662 donacions arreu de Catalunya, gairebé 600 fetes a Terrassa. Amb tot, les necessitats de sang dels hospitals no s'aturen i per això ara s'aprofita la proximitat de la celebració de Sant Valentí per impulsar una nova iniciativa que animi a la ciutadania a donar sang. Fins al 10 de febrer, totes aquelles persones que facin donacions participaran en un sorteig d'un sopar per a 2 persones el 14 de febrer al restaurant Tapinyes Tradicional. El Banc de Sang de Mútua de Terrassa, ubicat a la plaça del Doctor Robert número 5, està obert de dilluns a divendres de 9 del matí a 8 del vespre. El pàrquing i l'autobús són gratuïts per als donants.
Els avantatges i inconvenients associats a la bomba d'apomorfina com a tractament no convencional del Parkinson avançat han centrat aquest dimecres una conferència a l'Hospital de Mútua de Terrassa. La xerrada, adreçada a tots els professionals i agents implicats en l'atenció a les persones amb aquesta malaltia, l'ha organitzada el Servei de Neurologia de l'Hospital Universitari. La sessió ha anat a càrrec del doctor Miquel Aguilar i la infermera Sílvia Romero. Els dos professionals han explicat les estratègies de tractament que es poden oferir als pacients per millorar la capacitat funcional i la qualitat de vida de les persones afectades. Obrim els esports parlant de waterpolo perquè el Club Natació Terrassa aspira a aixecar la Copa del Rei d'aquesta disciplina esportiva. L'equip agarenc debuta en quarts de final aquest divendres contra el Club Natació Barcelona. En cas de passar ronda, el seu adversari seria l'Atlètic Barceloneta. El Club Natació Sabadell, l'anfitrió, l'organitzador de la competició, és també un clar aspirant al títol. El Club Natació Terrassa inaugurarà aquest divendres els quarts de final de la Copa del Rei de Waterpolo que organitza el Club Natació Sabadell. Els de Didac Covacho s'enfronten a 3:45 de la tarda al Club Natació Barcelona, un equip que presenta una trajectòria irregular a la Lliga, però que tradicionalment sempre ha estat un difícil adversari pels agarencs. Sense anar més lluny, a la primera volta de la Lliga, el Terrassa va guanyar per només 3 gols de diferència, 7-4. Covacho espera un partit amb pocs gols, on l'efectivitat en atac acabarà marcant l'accés a les semifinals. Som dos equips que estem defensant molt bé durant tota aquesta temporada, i jo crec que serà, crec que a priori serà un resultat curt. Tot passa perquè siguem molt efectius. Ells tenen una molt bona defensa, pressionen al principi i després es tanquen perquè tenen el Lorrio que està parant en molt bones condicions. Aleshores, doncs, haurem de ser molt efectius i sobretot buscar finalitzacions ràpides. En cas de passar ronda, el Terrassa es trobaria l'Atleti Barceloneta, que té a priori un partit molt plàcid amb el Canoe. Tot i que els mariners surten un cop més com a principals favorits a revalidar el títol, el vestuari agarenc preveu una copa més oberta, atès als darrers resultats dels de Xus Martín a la Lliga. Nosaltres tenim la sensació que està tot molt obert, o sigui, llàstima d'aquest enfrontament a semifinals amb el Barceloneta, hipotètic semifinal amb el Barceloneta, però clar, que si guanyes encara queda un altre partit, no tens el premi de guanyar el Barceloneta. Però bueno, nosaltres amb intenció de guanyar-ho tot, perquè per guanyar la Copa del Rei has de guanyar tots. O sigui, t'és igual qui sigui primer, qui sigui segon. O sigui, l'ambient del vestuari és anar per totes en els tres partits i acabar fent algú gran. El capità del Terrassa ja està recuperat de les molèsties que li van impedir jugar l'últim partit de Lliga contra el Barceloneta. L'únic dubte és el de Jordi Pérez, amb molèsties a la braça esquerra, tot i que acabarà entrant a la convocatòria. Sabadell, Mataró i Mediterrani Sant Andreu són les altres dues eliminatòries de quarts de final. La final tindrà lloc el diumenge a les 12 del migdia. I ara us parlem d'esgrima. Terrassa acollirà la Copa del Món Satèl·lit el cap de setmana del 4 i 5 de febrer. El pavelló de Can Jofresa serà l'escenari de la competició. Serà, però, en la modalitat de floret masculí en categoria absoluta, després de molts anys organitzant competicions en categoria júnior. Terrassa tindrà un any més una cita amb l'esgrima mundial el cap de setmana del 4 i 5 de febrer. El pavelló de Can Jofresa acollirà el dissabte una prova de la Copa del Món Satèl·lit en la modalitat de floret masculí absolut. L'organització corre a càrrec del Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa i de la Federació Espanyola i Catalana d'Esgrima. A diferència d'anteriors edicions i per motius de reorganització del calendari internacional, s'aposta per la categoria absoluta en lloc de la júnior, on venien alguns dels millors del món. La competició absoluta, però, és del circuit satèl·lit que aglutina un conjunt de proves internacionals paral·leles a la Copa del Món. Tractant-se del primer cop que s'organitza l'esdeveniment en categoria absoluta, la participació ara per ara és una incògnita, tot i que es preveu l'assistència d'un centenar d'esgrimistes procedents de diferents països. Els millors classificats sumaran punts per aquesta Copa del Món. Per complementar l'esforç organitzatiu, tal com s'ha fet els últims anys, el diumenge tindrà lloc l'Open Internacional Terrassa 2017. La competició consisteix en dues proves, floret absolut tant en la categoria masculina com en la femenina, i seran puntuables pel rànquing nacional espanyol i pel circuit europeu sub-23 de la Confederació Europea d'Esgrima. La sala Joaquim Vancells d'Amics de les Arts acollia aquest dimecres a la tarda la presentació del llibre de contes cròniques de Caniai, de Raquel Piccolo.
Cròniques de Caneai és un llibre que recull set contes fantàstics, sis dels quals passen a Cervi, a les Valls d'Àneu, comarca del Pallars Sobirà, poble natal de l'autora i que està situat a més de 1.400 metres d'altitud. La narració onírica, els vampirs, els monstres i les realitats paral·leles marquen la lectura. La natura és la protagonista, amb la presència de l'alta muntanya humanitzada, on es barregen pagesos i estiuejants, i la fantàstica, amb les esquerdes de la terra, de les roques i dels salts d'aigua. Raquel Piccolo és, a més, l'encarregada d'impartir un curs d'escriptura de relats a Amics de les Arts. La presentació del llibre de contes, Cròniques de Caneai, ha anat a càrrec del periodista i filòleg, i també company nostre, Antoni Bernabé. Una cinquantena d'edicions de l'Illa del Tresor s'han instal·lat al Centre Cultural de Terrassa. El famós relat d'aventures de l'escocès Robert Louis Stevenson es va publicar a finals de 1883 a Londres. Durant tot aquest temps s'ha traduït i adaptat a llengües diverses i amb il·lustracions de cada època. Una cinquantena d'exemplars diferents de la novel·la d'aventures L'Illa del Tresor s'exposen a l'Associació de Col·leccionistes de Terrassa, al Centre Cultural. L'Illa del Tresor és un famós relat d'aventures de l'escocès Robert Louis Stevenson, publicada per primera vegada a finals del 1883 a Londres. En tot aquest temps se n'han fet prop de 500 noves edicions en anglès i s'ha traduït i adaptat a llengües diverses i amb il·lustracions de cada època. La gent hauria de llegir molt més del que llegeix, s'hi haurien de posar molts mitjans. I L'Illa del Tresor és un clàssic de la novel·la d'aventures, però no és només això, sinó que és tot un llibre doncs, on veus l'evolució d'un bailet. És un llibre d'iniciació fantàstic pels adolescents o preadolescents, però també pels adults, perquè hi descobreixen tots els valors o desvalors de la societat i la manera i els problemes que tenim. Hi ha una petita mostra d'un mateix paràgraf de diferents anys on a partir del mateix text en anglès doncs es veuen tres traduccions que sí que diu el mateix, però amb una sintaxi, un vocabulari molt diferent. L'Illa del Tresor ha captivat a lectors de totes les edats i èpoques amb històries de gran imaginació i amb una vessant humana que permet entendre la seva complexitat. Amb aquest clàssic de la literatura, L'Illa del Tresor, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Bona tarda.